que vols sentir a tot Roser, la gran olor. Entonant els goigs del Roser. Així feien entrada els confrares a la plaça major de Sant Julià de Vilatorta minuts abans d'inaugurar oficialment la Casa de les Caramelles, un espai que ha obert portes als baixos de Cal Anglada i que té per objectiu reforçar el sentiment d'aquesta tradició de més de 400 anys d'història del poble. És important perquè bueno, les caramelles del Roser són un símbol del poble i és important doncs, que aquest centre d'interpretació de les caramelles serveixi perquè si una persona, per exemple, ens visita el mes de febrer, doncs pugui entendre quins són els principals elements de les caramelles del Roser, per què són especials i serveix també perquè la gent del poble pugui gaudir de les caramelles i pugui prendre consciència de la seva importància. Suposa un reconeixement no, a la trajectòria d'aquesta tradició i a la importància que té en el poble. Tenim la sensació que d'alguna manera que siguin aquí els fa presents durant tot l'any i no només el dia de Pasqua, que és el que passava fins ara. Al nou centre d'interpretació s'hi poden veure els elements més representatius de les caramelles, des de la capa i el barret que vesteixen els confrares, els cistells o la creu de Sant Jordi. També els bordons i l'estendard del grup, dos elements que diumenge lliuraven a la nova Casa de les Caramelles, els dos caps de colla i l'abanderat. A nosaltres hi hem aportat alguns elements que són valuosos per l'entitat, com són l'estendard que fem servir habitualment, però també l'estendard antic que té més de 100 anys. També tenim la creu de Sant Jordi com a element que ens diferencia o que ens dona aquest prestigi a nivell de país i que també fins ara estava en el local, ara està aquí i tothom el pot veure. I altres elements més que fem habitualment servir com són els bordons que ens acompanyen i la cistella, aquest tipus d'elements. La inauguració de la Casa de les Caramelles va ser l'avantsala del cap de setmana. Diumenge, a partir de les 9 del matí, a la plaça d'Octubre, hi arrencarà el passant de caramelles, un seguici que finalitzarà a l'església parroquial, on després de la missa s'hi farà la cantada de Pasqua. El dia 16, el municipi acollirà la 44a edició de la plec.